La Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat és una entitat sense ànim de lucre que es va crear el 2004 i que té per objectiu la defensa del dret d'asil i els drets de les persones refugiades. Per tal d'assolir aquest objectiu tenim dues línies d'actuació. D'una banda, l'atenció directa a totes aquestes persones que s'han vist obligades a fugir de casa seva a través d'una atenció multidisciplinar, que és a nivell social, jurídic, emocional i laboral, i de l'altra banda tenim tota la tasca de sensibilització i incidència que fem per la defensa del dret d'asil. Gràcies al suport de Casa Nostra i Casa Vostra, des de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, estem implementant el projecte que hem anomenat el dret d'asil i les persones en moviment. Aquest projecte inclou dues línies d'actuació. D'una banda, s'està oferint assessorament i suport jurídic a totes aquelles persones que han quedat fora dels programes estatals. D'aquesta manera, el que estem intentant és reduir la situació de vulnerabilitat i evitar el risc d'exclusió social d'aquestes persones. I de l'altra banda, el projecte també inclou tot un seguit d'activitats de sensibilització i incidència per tal de visibilitzar la multiplicitat de causes que estan generant desplaçament forçat més enllà del conflicte, que és el motiu que més s'està coneixent actualment. En especial, volem fer èmfasi a una realitat que de fet no és nova, però sí que és veritat que encara no està molt present als debats, com és les vulneracions dels drets econòmics, socials i culturals. Entre ells podríem trobar els que ara s'està parlant una mica, que són els refugiats climàtics. L'objectiu final de tot això és fomentar el debat perquè el dret d'asil sigui un dret inclusiu i no sigui un dret restrictiu.